Encara no parlen i només alguns fan les primeres passes, però avui han estat els autèntics protagonistes. Són part dels 700 nadons que van néixer el 2013 a Viladecans i als quals la ciutat ha donat la benvinguda. En una trobada al Parc de Can Xic s'han plantat 12 arbres, 12 xicrandes, pels nens i nenes nascuts cada mes de l'any. Un recuerdo para el crío y para nosotros sobre todo. Cuando sea mayor que venga y vea el árbol y le podamos enseñar el día, seguro que le hará gracia. Espero que algún día pues ella pueda ser consciente de que hay un árbol sembrado en, de alguna forma con motivo de su nacimiento y venga a verlo y venga a visitarlo, ¿no? Claro que es sí. Una forma de generar un vínculo más fuerte entre su pueblo y bueno, y ella misma, ¿no? És la segona vegada que es fa aquesta celebració dels naixements a la ciutat i la intenció és repetir-la cada any. És una manera, per una part, de donar la benvinguda als nadons a la ciutat i, per altra part, també, doncs, el fer-ho amb un arbre és una manera també de preservar els nostres espais públics, que se'n recordin, que quan siguin grans vinguin i vegin el seu arbre, l'arbre del seu mes. Els pares han estat els encarregats de posar la terra i regar els arbres i de lligar-hi un llacet amb els noms dels seus fills i filles. Les famílies de cada mes s'han fet una foto de grup davant la seva xicranda. Ver tanto niño junto no nos esperábamos que hubiese tanta afluencia de gente. Sí, hemos quedado bastante sorprendido, pero bueno, es muy bueno que hagan fiestas así y que den la bienvenida a los niños. Es una idea bastante original, ¿no? Y hombre, también hace ilusión que luego los años pues puedas ver el arbolito y traer a la niña y... Hombre, i un sitio para jugar, no sé, me parece una buena idea. També s'ha fet una foto de família amb tots els nadons del 2013. L'Ajuntament ja està pensant més ubicacions per plantar els arbres dels viladecanencs dels pròxims anys.